Tomàs d'Aquino va ser un teòleg i filòsof italià considerat un dels referents en la història de l'ensenyança, en el seu cas i per la seva època, el segle XIII, l'ensenyança de l'escolàstica. És per això que els estudiants tenen el seu propi dia, la festa dels estudiants, i Olot és una de les poques ciutats que mantenen aquesta tradició. Per aquest any hi ha programada una nit festiva a la ciutat, organitzada pels membres de la Comissió de Joves i que començarà a les 10 del vespre del dia 1 de febrer amb un correfoc que s'iniciarà a la plaça de Braus i que finalitzarà a la plaça Major, on s'hi ubicarà un espai musical i servei de bar. Després a les 11 començarà a Junpac, que es finalitzarà a la 1 de la matinada, i durant les 10 fins a la 1 hi haurà servei de bar que el portarem els nois que estem dins de la comissió d'alumnes. Així doncs, la plaça Major esdevindrà el centre neuràlgic d'una jornada que els estudiants de la comarca esperen amb ganes any rere any.